Bon dia a tots. Anem a parlar dels microorganismes i d'algunes de les seves característiques. Els microorganismes tenen en comú que tenen una mida molt petita, essent necessari la utilització del microscopi per poder estudiar-los. Es divideixen en virus, que són estructures cel·lulars, els bacteris, d'organització procariota, les algues microscòpiques, organismes eucariotes fotosintètics, els protozous, eucariotes unicel·lulars heteròtrofs i finalment tenim els fongs, que poden ser unicel·lulars o pluricel·lulars com l'aspergillus de la imatge. Els virus són els microorganismes més senzills. Estan formats per una molècula d'àcid nucleic que pot ser ADN o ARN. A més, solen tenir una envoltura proteica, denominada càpside. Poden tenir altres estructures, com el bacteriòfag de la foto, que té una coa, fibres i una placa basal. Els bacteris són organismes procariotes que tenen una estructura senzilla. A l'interior tenen una doble cadena d'ADN denominada nucleoide. A vegades, també poden tenir petites cadenes circulars denominades plàsmids. A més, tenen pocs orgànuls cel·lulars, com els ribosomes. A la part externa trobem la membrana plasmàtica. A sobre hi ha la paret bacteriana, formada per mureïna, un peptidoglicà. A la part més externa poden tenir una càpsula formada per sucres. Altres estructures que poden aparèixer són els flagels i fímbries o pili. Els flagels s'utilitzen pel desplaçament i les fímbries o pili més fines per fixar-se al substrat o per intercanviar informació genètica. Els bacteris tenen una paret que pot tenir diferent estructura. Els bacteris gram negatius tenen dues membranes lipídiques, entre les quals hi ha una fina capa d'un peptidoglucà denominat mureïna. En canvi, els bacteris gram positius tenen una capa de mureïna més gruixada i per sota una sola membrana lipídica. Els bacteris tenen mecanismes d'intercanvi genètic. Aquests mecanismes són la conjugació, que és l'intercanvi de material entre dos bacteris a través dels pilis, la transducció, que és l'intercanvi de material entre bacteris mitjançant un virus que arrossega material genètic d'un bacteri a un altre, i finalment tenim la transformació, que és la incorporació d'ADN lliure al medi que prové d'un bacteri mort. Altres microorganismes són els protozous, que són organismes eucariotes heteròtrofs unicel·lulars, les algues microscòpiques, que són organismes autòtrofs unicel·lulars o pluricel·lulars, i finalment tenim els fongs microscòpics, com l'aspergillus de la imatge, que està produint espores responsable de moltes malalties pulmonars.